Bon dia! Bon dia. Qui sou vosaltres? Na Jana, na Maria i Antoni. De quin curs? De tercer A. Molt bé. I enguany esteu estudiant per projectes? Sí. Molt bé. I quin projecte heu fet? És del sistema solar i ara feim De la prehistòria. Sí. I els dels dinosaures. I del sistema solar què volíeu saber? Nosaltres volíem saber com se va formar el sistema solar i també com... Els planetes, com eren els planetes. Sí. I ho heu sabut? Què heu après? Cada grup era un planeta. Sí. I havíem d'estudiar el planeta que era. Val, per exemple, la forma, si tenia aigua... Sí, i si tenia satèl·lits. Ah, si tenia satèl·lits... Qualque cosa més. Si tenia vida... Sí. I varen descobrir que només hi havia un planeta que tenia vida i era el planeta Terra. No hi ha marcians. No. I una cosa super xula que no sabíeu i que heu après? O dues, o tres, o quatre, no sé. Toni, ho pot dir tu? Que Júpiter té que és el planeta que té més llunes de tot, que en té més de 179. Bum! I també la temperatura del Sol. Quina és? Bueno, molt calent. Per 1.000, més de 1.000. Més de 1.000 graus. I Urà té 27 satèl·lits. Me catxis, 27 satèl·lits. No en té cap. I la Terra? La Terra té un, que Ah. és la Lluna. Ah, I a Júpiter, Mart va tirar un meteorit que va venir tan ràpid que va fer el cràter més gros de Júpiter. I com ho sabeu tot això? Vos ho conta Ana Maria? O què? No, ho vàrem estudiar a Canostra. I anàvem a investigar. Investigant a bon? A Canostra, a l'escola. Cercàvem en els ordinadors i a Canostra i traiem molta informació. I després en tota la informació... Vàrem fer un mural. Molt bé. I vos vareu estudiar tot el que vareu dur? O vareu fer resums? Vàrem fer resums. Vosaltres en sabeu fer de resums? Sí. Com se fan els resums? Si no, com una informació, per exemple, si és molt llarg, Sí. Ho hem de comptar amb les teves paraules. Molt bé. Toni, i tu me volies contar un altre projecte que esteu fent ara aquest trimestre? La prehistòria i els dinosauris. Ah, i què voleu saber de la prehistòria i dels dinosauris? Bueno, nosaltres hem fet grups, els dinosaures tenen El Juràssic, el Cretaci i els... Quin és l'altre? Bé, és que encara l'esteu un fent. altre. Sí. I la prehistòria n'hi havia paleolític, neolític i l'edat de pedres. I Ahà. nosaltres tres fèiem el paleolític. I què és això del paleolític? Una època o què? Una època més llarga. I què passava en el paleolític? Va ser quan se varen formar els humans i va ser l'evolució. I quan va... I com ho saben això la gent? Perquè prehistòria vol dir abans de la història, vull dir, abans de l'escriptura, com ho saben? Ho saben, si no... Pels dibuixos No que sé. feien a les pedres. Ah. I per què? Que feien dibuixos per deixar constància, no? I la Maria... En sang. I sonaven comptant mar de padria, de pare a fill. Clar. I na Maria i jo van trobar el primer home. El primer home. Amb una foto. Amb una foto. I on el van trobar? El primer home, qui era? Pues el van trobar i era com una moneda. Com Així una marró. moneda. Amb molt de pèl. No tenia les celles així, les tenia com a... No tenia por de ser tenia dos bolets. Devia ser molt lleig. Després jo vaig trobar Sí, molt vam assustar quan el van trobar. Crec. Toni? que els homes varen començar a Àfrica i s'anaven formant allà i se n'anaven cap a les altres illes. I com anaven? Sabien nedar?
No, anaven com podien. Molt bé. A vosaltres vos hagués agradat ser del paleolític o de neolític? Jo no. Sí? Digue'm per què, Jana? No sé. Perquè no hi havia escola. Sí. I també, no sé, és que m'agradaria viure en aquella època. Jo no, perquè hi havia molta guerra pel territori. Jo també, Ah. Antoni, no. Jo, si no hi havia guerra. I també s'han de caçar el menjar propi. I havien de matar els animals. I si no són 10, no poden caçar un mamut. Uf. I és molt perillós un mamut, no? Sí, Te pot pegar... però si t'amagues i li vas tirant fletxes i després quan està en pot de li claves una llança ja està. I de les construccions, que me podeu contar? Bueno, en el paleolític vivien en coves, en el neolític en cabanyes i en grupets i en l'edat de metall vivien en pobles. Sí, i en cases ja més grans. Sí. I com construïen les cases, de què eren? l'edat de metall s'ha de fer més fortes amb un pot de metall. En el neolític, la naturalesa de fer les cases. I en el paleolític, La naturalesa de fer les cases, però en el neolític, quan vivien a cabanyes, la gent que moria l'expulsaven a dins les coves. Allà era el seu cementeri. Anda. I ara, avui en dia, qui és que estudia això? Uns senyors, qui és que ho ha descobert? Com se diuen? Sabeu l'ofici d'aquesta gent? Com se diu? Són mestres d'escola o venedors? Científic. Científics, eh? Sí. Que van allà amb un pinzellet i... i van sembrar. Com... Té un nom raro. Sí. Arquer... Arqueolític. Sí, arqueòlegs. Vosaltres sabeu que les païses venien aquí, d'aquests senyors, a fer estudis. Infantil vàrem estudiar els diplodocus, però Sí. només mirant vídeos i I heu anat mai a les païses? Sí. Que és un poblat. Sabeu de quina època és? I vàrem anar d'excursió. En l'edat de metall van començar a fer les gàbies i a dir els trats animals. És a dir, que Artà, abans, quan vivien aquesta gent tan antiga, va ser el primer establiment allà, on van començar a viure la gent. No, va ser a Àfrica. Ahà, no, però dic, val, d'Àfrica i després dic aquí a Artà. No ho sé. Molt bé, podíem anar a fer una excursió, seria molt interessant. Després, per les muntanyes dels Olors, han trobat una cova I com es diu? que l'han trobada a l'hora de depòsit d'aigua i un pic hi varen anar i justament hi varen trobar un jabalí. Mort, o viu? No viu. Ah, ui. Escoltau, és superinteressant el que sabeu, però ara mos hem de despedir, perquè tenim classe. Què li volíeu dir, a ninjas i nines que veien aquest vídeo? Que és interessant estudiar per projectes o... Sí, que és molt interessant. Perquè si no, quan ets gran te demanen una cosa i no la saps. I no saps raonar. Molt xuli i... Divertit estar amb els companys i trobar coses amb els companys. Molt bé, També si poden fer-ho a casa seva, també ho poden fer. molt bé, moltes gràcies. Adeu. Adéu.